La taula de treball de l'Antic a Manresa proposa crear la Canal, una plataforma d'acció comunitària de suport entre el veïnat del centre històric de la capital del Bages. L'objectiu és reunir diverses sensibilitats i perfils del centre històric per proposar accions concretes per cohesionar el barri. Doncs aquest dimecres 22 al vespre, en el bar dels Carlins hi ha una trobada per omplir els diversos equips que han de dur a terme les propostes per aquest any de l'Antic. Un d'ells és la Canal, que és la idea de fer una espècie de centre comunitari, podríem dir, on la gent hi pugui participar de forma individual, de forma contínua, discontínua, com vulguin, per fer accions pel barri, no? Per exemple, doncs fer una trobada de gent que els dijous a la tarda vulgui trobar-se per cosir, és un exemple, o posar en comú gent que potser pot necessitar ajuda, per exemple, per pujar a la compra d'un tercer pis, si és una persona gran, doncs poder trobar una persona que digui, ah, doncs mira, jo els dilluns a la tarda et puc ajudar a pujar la compra, no? L'Ajuntament de Manresa i l'Antic estan treballant per aconseguir un local cedit on poder situar l'activitat. La taula de treball de l'Antic ja ha realitzat accions durant l'any 2019 a través d'equips formats per persones voluntàries i que tenen relació directa o indirecta amb el Centre Històric de Manresa i que comparteixen la inquietud de voler treballar per millorar-lo. M'ha anat molt bé perquè el fet de concretar per projectes i per grups i que cadascú es dediqui només a un projecte molt concret, doncs ha fet que siguem molt més eficients i que la gent estigui molt més motivada i que hi hagi molt menys desgast. I la veritat és que tots els grups han anat avançant, o sigui, dintre que hi ha alguns que són bastant ambiciosos, doncs tots han anat avançant. Durant aquest 2019, l'equip del Barri Bonic ha desenvolupat una campanya de corresponsabilització de la ciutadania per tenir cura de l'espai públic. A través de cartells als comerços i les xarxes socials s'hi han llançat missatges de sensibilització per mantenir net el centre històric. L'equip Aparcament s'ha centrat en proposar l'habilitació de solars de l'Anònima en un aparcament provisional de llarga durada, amb barrera i de preu assequible fins que l'espai no s'urbanitzi. Per la seva banda, l'equip Mercat i Joves va organitzar un dinar comunitari i un taller de cuscús, on hi van participar joves no acompanyats, i un equip d'habitatge ha treballat per activar pisos buits a través d'una plataforma per contactar entre diverses persones interessades.